eines comunes, volem adquirir i col·lectivitzar mitjans productius agroalimentaris. En el corrent actual de reivindicació dels comunals, nosaltres promovem l'ús comunitari d'espais i eines. Per això, iniciem el projecte del Molí Fariner i Obrador Agroalimentari del Torrós. Es tracta de la construcció d'un equipament multifuncional per impulsar i practicar des de l'acció local una alternativa al model productiu actual. Fent una economia basada en el bé comú, transformadora, cooperativa, de proximitat, circular i que cuida les persones i l'entorn. Volem construir un recurs obert, facilitant l'equitat en l'accés als mitjans productius artesanals i teixint un context de sobirania alimentària i de treball. L'espai escollit es troba a la comarca de la Garrotxa, al Mas El Torrós, que compartim amb un projecte d'habitatge cooperatiu, tot fent una gestió integral de la finca. Als camps ja hem iniciat el cultiu de blats antics. Actualment estem rehabilitant l'espai de l'Obrador, fent autoconstrucció en tot el que podem. I estem molt contentes perquè ja hem adquirit el molí fariner, un molí fet artesanalment. Tot i tractar-se d'un espai equipat especialment com a obrador de pa i pasta, podrà servir també per la transformació d'hortalisses i fruites. Es podrà utilitzar regularment o de manera esporàdica, per l'autoconsum o per iniciatives professionals i també per acollir tallers o formacions. Ara necessitem ajuda per seguir amb les obres de rehabilitació de l'espai, construir un forn de llenya i comprar la resta de maquinària. Esperem que amb finançament col·lectiu puguem aconseguir-ho. Ens hi ajuda!